Avui preparem un plat de festa, llobregat o llamàntol amb salsa de taronja. Teniu tota la llista d'ingredients a la descripció del vídeo i al nostre blog. Per coure el llamàntol només necessitem una fulla de llor i aigua de mar. Si no en teniu, no us preocupeu, agafeu aigua de mar o filtrada i afegiu 30 grams de sal per litre d'aigua. Els llobregats venen amb unes gomes a les pinces. És important que abans de bullir-los les traiem perquè si no agafaran gust a goma. Escalfem l'aigua amb la fulla de llor i tan punt arranqui el bull i posem els llobregants. Esperem que torni a arrencar el bull i els deixem 7 o 8 minuts com a màxim. Els traiem i els deixem refredar a temperatura ambient. Mireu quin color més maco que agafen. I mentre es refreda preparem la salsa. Necessitem 3 taronges, 30 grams de sucre, oli de romaní o d'herbes aromàtiques, sal i, opcionalment, pebre vermell en gra. En aquest mateix canal trobareu un vídeo on us expliquem com preparar l'oli. És molt senzill. Escorrem el suc de les taronges, el posem en un cassó i afegim el sucre. Escalfem i retirem l'escuma que es forma. El deixem reduir i anem remenant fins que espessi lleugerament. Afegim oli d'herbes aromàtiques al gust, sal, pebre vermell, parem el foc i reservem. També preparem una maionesa amb l'oli de romaní i farigola amb una mica de llimona. Ja tenim els llobregants freds. Ara els hi arrenquem les pinces i els obrim per la meitat. Per més comoditat a l'hora de menjar-los, us recomanem que doneu uns cops a les pinces. I si quan ho feu les emboliqueu amb un drap, no fareu gens de merder a la cuina. I ja ho tenim tot a punt per muntar el plat. Comencem posant una base amb la salsa de taronja i col·loquem al damunt el llobregant, decorem el plat com més ens agradi i ja el tenim llest. La maionesa la podeu posar en el plat o servir-la a part. Podeu servir mig o un llobregant sencer, tot depèn de la resta de l'àpat. Us recordem que la subscripció en aquest canal és gratuïta i si ho feu contribuïu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem noves receptes.